La Biblioteca Municipal d'Adults està per modernitzar. Este servei públic no disposa de xarxa Wi-Fi i, per tant, els usuaris no tenen opció a connectar els seus ordinadors cada vegada que fan ús de les instal·lacions municipals. Els estudiants acudeixen diàriament a aquesta biblioteca del segle passat, on únicament poden estudiar. No són gens perfectes. Internet, zero. Recursos de xarxa, n'hi ha 2 ordinadors, no n'hi ha wifi, que ho veig molt mal, perquè, molt mal. Podríem ficar un router d'estos, perquè supon que les oficinetes que n'hi haurà dels regidors sí que en tenen i no és ningú cost excessiu ficar un adaptador per a que tots tinguem accés. I això, vulguis o no... Els usuaris no tenen opció d'usar els seus portàtils per a fer una consulta o simplement un treball en internet, com és habitual en totes les biblioteques públiques valencianes que des de fa anys disposen de xarxa Wi-Fi. Si venim a estudiar, potser no ens afecta, però si vens a fer qualsevol treball o tens que fer qualsevol consulta, no pots. Després tampoc hi ha suficients enxufes per a dur el portàtil, sols estan les últimes taules i com sempre està ple, si no vens a hora no tens enxufe per enxufar el portàtil. A més també les finestres no estan insonoritzades, se sent tots els ruïdos, si els xiquets estan assajant o el que siga, allà al costat se sent tot i que no és una biblioteca que estigui en condicions, la veritat, conforme pugui ser en València o en qualsevol altre poble. Enguany els retalls s'han afectat també als horaris. En època d'exàmens, la biblioteca municipal estava oberta al públic de dilluns a diumenge, en canvi ara l'ampliació s'ha eliminat i sols s'obri en l'horari habitual. La veritat que ens ha perjudicat prou perquè al estar acostumbrats a tindre tota la setmana, a vindre així, cap de setmana també, ara ens han quedat mocats, com aquell que diu. Ara ens plantegem l'estudi d'estudiar entre setmana i el cap de setmana hem de buscar llocs alternatius, quedem en algun pis o en casa i a estudiar fins a l'hora que siga. Al no poder vindre així, el que podem fer. A la falta de xarxa Wi-Fi i a la no ampliació horària de la biblioteca es suma el tancament dels 2 centres culturals ubicats en les zones del Raval i de Sant Antoni, no sent prioritaris per al govern estos serveis culturals i que sí són importants per a estudiants i usuaris cullerencs.